del Partit Popular coneixem la problemàtica que té la Horta de Lleida. La Horta de Lleida és un fet diferenciador de la nostra cultura. La Horta de Lleida és el nostre pulmó, és el pulmó de Lleida, i som conscients dels problemes que en aquest moment tenen. Per això, des del Partit Popular proposem un pla integral per la Horta de Lleida. Fa uns dies vaig estar en una conferència que parlava sobre salvar l'horta. Ahir van explicar tota la problemàtica urbanística que tenen. El problema de que els seus fills se'n van perquè no els permeten continuar l'explotació d'aquestes finques. Per què? Perquè no els deixen construir vivendes. Hi ha una limitació de 15.000 metres quadrats per construir vivendes dintre de l'Horta de Lleida. I a més no pot haver més de 3 vivendes en 200 metres quadrats. Tot això creiem que és una problemàtica que s'ha de donar solució. Des del Partit Popular treballarem perquè això no passi, perquè els joves de Lleida continuïn treballant en un fet tan tradicional de Lleida com és la seva horta.